Ha començat ja la competició. Ha estat molt igualat. Marion. Finalment. Molt bé, l'àrbitre ha indicat ja la sortida. Tant un com l'altre són gossos molt competitius. Fúria ha estat la que passarà a la... Comença la carrera. Molt bé. Ja estan situats en el seu lloc de sortida. Fènix i Tequila. Comença la cursa. I ja tenim semifinalista en Fènix. Ha aconseguit... Comença la cursa amb Fúria i Tekken. Fúria està més avançada. Molt bé, ja tenim semifinalista Fúria. Ja estan situats en el lloc de sortida i l'àrbitre indica que comenci la cursa. Dani, corre, corre! Fúria ha estat la guanyadora.